enciclopèdia del Barça, que és de la Sotana. I la Sotana està compost per Andreu Joanola, Manel Vidal, Joel Díaz, Magí García i Enric Busó. El llibre va sobre la gran història del Barça i del futbol. També parla de l'època de Franco i sobre els futbolistes, ja sigui noi o noia, i presidents que han passat per la història del Barça. Jo aquest llibre el recomano perquè si us agrada molt la història, el futbol i el Barça, és molt interessant.